Montse Aymerich, benvinguda al Terrícoles. Gràcies. Montse Aymerich és doctora en Història de l'Art i experta en la història de la indumentària, de la roba, i ens porta aquest llibre, La moda catalana al segle XIV. Avui anirem a un lloc apassionant, que és el segle XIV, sí, per la roba. I com arriba la Montse Aymerich de la Història de l'Art a l'estudi específic d'una cosa que en principi semblaria banal, però que ara veurem que és fonamental per entendre la història, no? Que és com anem vestits, no? Com arriba la indumentària a Montse Aymerich? Doncs arriba una mica per casualitat, perquè jo vaig compaginar les classes que feia d'Història de l'Art a l'Institut Infantes Isabel d'Aragó amb cursos de doctorat. En un moment determinat, cap allà als anys 90, doncs em vaig proposar de fer el doctorat, però no tenia idea concreta de dedicar-me a la indumentària. I la qüestió és que em vaig trobar un primer creu d'assignatura, que era l'art de l'objecte. I en aquell moment jo no sabia massa com enfocar-ho, fins que una professora em va dir, escolta'm, per què no agafes una indumentària i tal? I a partir d'aquí, que va ser un retaule de Lluís Borrassà, sí, que vaig trobar un fotògraf molt bo, que em va fer unes fotografies precioses i tal, i vaig començar a fer l'estudi sense saber-ne res, vull dir, començant per aquesta pintura esplèndida del Lluís Borrassà, i això em va despertar ja una passió per la indumentària, perquè hi vaig veure totes les possibilitats que hi havia. Avui intentarem traspassar el que nosaltres entenem com la importància de la moda, la indústria de la, sí, moda, la importància del dress code, d'anar vestit, i traslladar-ho que el segle XIV precisament és quan neix tota aquesta importància, i veurem importància política i legislativa fins i tot, sí, de la moda. És difícil parlar de la història de la moda perquè no hi ha roba, diguéssim, d'aquella època, no? És a base de pintures, suposo, escultures i testimoni escrit, no?, que es fa aquesta història. Sí, hi ha hagut alguna autora que ha descrit l'estudi de la indumentària, diguem-ne, com l'objecte introbable, perquè les fonts arqueològiques escassegen moltíssim, són gairebé poquíssimes les que es conserven. Llavors, el que hem fet és intentar relacionar, per una banda, els documents, les fonts documentals, sobretot, en el meu cas, els inventaris, que era un document notarial on l'escrivà doncs consignava les pertinences de la persona. I la roba era una pertinença molt important, clar, moltíssim, molt cara, no?, suposo. Molt. Pensa que la roba es comprava, es venia, es revenia, s'empenyorava, es regalava i es reaprofitava sempre. Llavors era una de les pertinences més valuoses. Sempre consta tant la del vestir com la de la casa, eh? Aquesta, sí, també era important. Però, és clar, les fonts documentals tenen els seus límits. Diuen, bueno, mira, una cota, una aljuba de color blau, tal, o que provenia la roba de Florència, però no sabem quina forma tenia. Clar. O què distingia una aljuba d'una cota o d'un curtapeu. Llavors, aquí és quan hem d'anar a les obres d'art. I quan hem d'anar a la Barcelona, en aquest cas, al segle XIV, perquè és un moment crucial perquè apareix per primera vegada el capitalisme, per una banda, tal com l'entenem, i apareix una figura que ens acompanya fins ara, que és el luxe, no? Sí. El luxe, diguéssim, no entès com una cosa aristocràtica o de cort, sinó el luxe com un element de distinció social i d'ascensió social, no? Veurem imatges de la roba del segle XIV, que és aquella en què l'home porta faldilles per primera vegada, no? Ensenya la cuixa, sí, i la dona porta uns barrets sovint tremendos. Què passa amb la roba del segle XIV? Per què aquesta explosió de vanitat, per dir-ho d'alguna manera? Sí, jo crec que són diversos els factors. Primer, doncs, començant pels econòmics, molt ràpidament, hem de tenir en compte que aquí a Catalunya, al segle XIV, malgrat les vicissituds, les guerres de subsistència, la pesta, exacte, tot això, hi havia ja un comerç consolidat, fonamentalment marítim. La ruta del nord, que anava fins a cap a Flandes, Anglaterra, etc., i sobretot la ruta d'ultramar, que arribava des de Barcelona fins a Alexandria, Beirut, passant per Mallorca, Sicília, etc. És a dir, hi havia un mercat. D'aquests mercats arribaven a Catalunya teixits molt rics, de sedes, de llanes de qualitat també importants, o teixits a mort, etc. I després hem de tenir en compte les innovacions tecnològiques. Per exemple, hi ha el teler de tir, que es diu, que permetia
uns dissenys esplèndids, bellíssims, amb sedes policromes, que incluïen dintre d'aquests dissenys figures, ocells, flors... Tota mena d'imaginació. I a més el patronatge, no? Perquè comentava abans la Montse Emèric que la roba del segle XIV comença a ser aquesta feta per peces, no? Que hi ha de 14 a 24 peces dels sí. vestits. No? Es comença a construir el que ara sí. entenem per roba tal com la tenim. Sí. No? Una cosa que crida l'atenció, igual és anecdòtica, no són les sabates aquestes en punta. D'on surt aquesta moda de portar? Sí, clar, en el moment que tot aquest luxe que va en augment, en part també perquè hi ha més demanda, perquè una certa mobilitat social a partir de l'enriquiment dels comerciants... Volen lluir, que fan, no? Exactament, fan matrimonis avantatjosos amb l'aristocràcia i, per tant, pugen d'estatus. Puges d'estament. Llavors això augmenta la demanda. Llavors aquesta demanda de luxe, clar, porta fins a un cert punt a una certa, diguem-ne, extravagància, diríem, vull dir, si es pot dir aquest terme, no? Sí, sí, sí. Cosa que vivim actualment. També, no? Estem veient milionaris absolutament bojos i extravagants. Vull dir, això al segle XIV és la primera vegada que, suposo, veiem sí. gent vestida de manera molt, molt extravagant. Hi ha el llibre, que és absolutament deliciós, està ple de cites. Hi ha una de les Ximenis que es planya sí, de que sí. els aragonesos, és a dir, els catalans anaven sempre vestits molt discrets, i diu, sense pompa ni orgull, mas ara els converteixen al novell estil, l'estil que giren del francès. És a dir, entenc que l'aparició del luxe a una societat catòlica cristiana és també l'aparició del pecat, no? I hi ha molta lluita en aquest sentit, no? Molta, molta, sí, sí. Perquè la influència de la, diguem-ne, del que ja podem parlar de moda, perquè hi ha per allà als anys 40 aproximadament, del segle XIV, inclús abans, aquests canvis vestimentaris són molt intensos i són més freqüents, doncs això porta a que el luxe augmenti, les formes dels vestits tant en homes com en dones assenyeixen, i és clar, això provoca, diguem-ne, les crítiques ferotges tant del poder civil com també del sí, religiós. Sí, vist que l'home ensenya cuixa, per dir-ho així, i com als anys 80 hi ha les sí. ombreres, no? Comencem. Sí, jo diria que inclús aquests canvis vestimentaris en certa manera afecten més a l'home que a la dona. Per això que es diu que l'home pot mantenir la vestidura talar, però la dona sempre és llarga. I després la curta, però és que la curta hi ha peces com el gipó, que després en parlarem, sí. que és arran de cuixa. I, per tant, no només canvia la silueta, sinó també tota la part del cos, diguem-ne, que s'ensenya que abans quedava oculta. Això, a part de provocar una revolució dels sentits, suposo, també una revolució religiosa i una revolució de les formes, perquè ha dit la Montse Emèric, gipó, això que porto jo ara, sí. això és un gipó? És un gipó evolucionat. El gipó és una prenda militar, no? Que és una jaqueta amb molts sí. botons, i apareix en aquesta època. El gipó va començar sent, en els seus orígens més remots, a principis del segle XIV, se'n deia per punt, que no portava mànigues, sí. però, i després va anar evolucionant amb el gipó, que va ser una indumentària civil. El que compartien era que era un teixit enconxat per defensar. Sí. Però el com gipó... Que és de llana, que i no... això ja no es mourà de l'armari masculí. Finalment... Sí, vaig vestit una mica com el segle XIV, sí, evolucionat. Sí, portes no? un gipó modern, diguem-ne. Bueno, està bé saber-ho, no? Està bé. Ja està ple de paraules que no tindrem temps de parlar. La cota, la sí. cota ardia, que és aquella de aquelles mànigues que suposo que alguns espectadors coneixeran, no? Aquelles mànigues sí, que es portaven al segle XIV. La gonella, que és la camisa, no? La gonella seria el... És que el sistema vestimentari medieval hi ha dos vestits. Els de dintre. Damunt de la roba interior, que seria la camisa, hi ha l'interior, que és la gonella, també pot ser la samarra, i la cota, que és la més generalitzada. Que és el que es porta a fora. Sí. Una cosa, en aquells moments no només vivien cristians, que ensenyaven cuixa, per dir-ho així, vivien esclaus jueus i musulmans. També sí. la Ximenis diu, ai, els musulmans van molt ben vestits, perquè van sí. tots, diguéssim... talars, no ensenyen sí. res. Hi havia unes normes estrictes també per bueno, els musulmans i sobretot pels jueus, no? Sí. Des del punt de vista vestimentari, Ximenis, com us he dit, respecta i alaba la vestimenta dels musulmans. Dels musulmans.
Després, la dels... És discreta, diguéssim, no? Sí, sí, perquè és folgada i tapa. Després, els jueus, podríem dir que vestien com els cristians, però amb distintius. És a dir, per exemple, tenien l'obligació d'anar amb el cap cobert, l'havien de portar sempre caperó. Homes i dones. Homes i les dones portaven una mena de, com d'objecte al cap, que se'n deia una capçana, com una mena de barreta circular, la capçana. Sí. Però sobretot aquí a la vestidura, el que era l'abrigall, moltes vegades era la gramalla, havien de portar un distintiu que era una redondella, sí, és a dir, una roda, i això està fet per llei, eh? Hi ha una il·lustració del llibre que es veu, sí. Vermella i negra, o sigui, vermella i groga. O sigui que ja surt el groc com a color distintiu, jueus, en el sentit penyoratiu, no? I després, o sigui, que els jueus s'havien de distingir dels cristians. I després tenim altres grups marginals. Els esclaus, que una cosa que a vegades oblidem, que hi havia molts esclaus, també, no? Els esclaus, però que no entraven dintre de cap normativa, és a dir, els esclaus, menys els que podien viure a la casa reial o dintre de la noblesa, que anaven vestits, diguem-ne, no amb luxe, però amb una certa sobrietat, els esclaus doncs queden fora de qualsevol llei, però no així els captius o els excaptius que han recobrat la llibertat, que aquests, per exemple, en unes lleis de Mallorca, es diu que les filles i les mullers d'esclaus ja alliberats no poden portar només que vestits de llana, no poden portar res d'or, d'argent ni de tot això. És a dir, que només fins a partir de la generació de les netes quedaven eximits, lliures... Ara en parlarem de totes les sancions sobre el vestit, perquè el vestit era un codi social, sí, estricte. Però abans també, per fer la transposició a la vida actual, hi havia també les grans estrelles de la moda, com ara tenim el Karl Lagerfeld i aquestes figures. I a Barcelona hi havia Jaume Cupí, que era com el modista estrella del moment. Qui era en Jaume Cupí? El Jaume Cupí, més que sastre, era un brodador, perquè tota la indústria del brodat en aquesta època era molt important. Aquests dissenys que he parlat abans, que es portaven en els vestits, que és cosa meravellosa, es podien fer directament teixits o bé brodats. Les tècniques de brodats eren molt complexes i molt difícils. Si pensem que per un ofici, que et diré, doncs de, no sé, de... per exemple, doncs, per fer coltells o d'així, es necessitaven de 3 a 5 anys d'aprenentatge, els brodadors eren 8 anys per aprendre les diferents tècniques. I en Cupí era, a més, una figura estel·lar de la vida, amic de Bernat Metge, no? Sí, i ambaixador, fins i tot. El Cupí, sabem d'ell a partir dels anys 60 del segle XIV, quan arriba aquí a Barcelona, suposem que devia arribar molt jovenet, sabem que ve de l'Europa septentrional, però possiblement fos flamenc, el cognom Cupí és ja catalanitzat, no sabem el seu nom, diguem-ne, d'origen. Exacte. Es va casar aquí i llavors va entrar al servei de la reina Leonor de Sicília, tercera muller de Pere el Cerimoniós, que li fa poders, però broda per tota la família, pel rei Pere Cerimoniós, pels seus fills i per les seves nores, fins i tot per Sibila de Fortià, la quarta esposa de Pere el Cerimoniós. I va estar 30 i escaig d'anys treballant per ells. Però a més va ser amic del Bernat Metge. I a més, comentava la Montse i Marí que havien d'estar, com ara, atents a les modes de París, de Londres, de... D'on eren els centres de la moda i com s'enteraven de les modes al segle XIV? Sí. Perquè ara agafem una revista, mirem internet, però aleshores com sabien quina era la tendència? A veure, en aquell temps els centres venien sobretot de les corts, però així i tot, la gent que envoltava la cort, fins i tot menestrals, artistes que avui consideraríem pintors, escultors, mestres de cases o els mateixos brodadors, es movien i es viatjava més del que sembla. Per exemple, hi ha una... Això ho veus, per exemple, en el Boccaccio, el Cameró, ara me'n recordo una anècdota, doncs, que parla en una de les narracions, parla d'un jove pintor que es diu Calandrino, que els seus companys l'enreden. I en un determinat li diu, mira, escolta'm, vés allà hi ha un paratge, allà que passa un riu, que hi ha unes pedres negres que si els agafes, tornen invisible. Sí. I ell va i vesteix una gonella i se'n va cap allà i comença a replegar pedra. I llavors se les posa aquí a la pitera, porta un mantell, omple el mantell, i al final, volent agafar més, agafa les faldilles de la gonella que vesteix
i sí, també sí, les fa servir una versió improvisada. I Boccaccio diu només aquesta frase, omple les faldilles de la Gonella de pedres perquè no era la Gonella no era fabricada a Enot. Enot és una ciutat flamenca, amb la qual cosa que ens està dient que la mateixa peça, la Gonella, a Enot, a Flandes, es fabricava d'una manera, amb un patronatge, més d'allò, i o sigui, que es distingia la roba si te l'havies anat a comprar a Londres, a Enot... És a dir, com però ara, això és perquè hi havia molt intercanvi. Hi ha una altra sorpresa, que són les lleis suntuàries. Sí. És a dir, tu no podies anar vestit com volguessis, no? I a Barcelona, sobretot, des del 1340, si no m'erro, aproximadament, hi ha un seguit de lleis que et diu què no pots portar, sobretot, i què no poden portar les dones, no? Sí, i sobretot. Per què servien les lleis suntuàries? Era un control social? Era... A veure, primer les lleis suntuàries surten perquè la vestimenta, i en general el que denominem moda, era un llenguatge. És un llenguatge. Clar. I dintre d'aquest llenguatge hi ha un codi vestimentari que la gent de l'època entenia perfectament. Però aquest codi està basat en aspectes econòmics, socials, polítics, per exemple, econòmics, el cost de la vestidura, no tothom podia fer bueno, ara, dispendis. Ara passa també en segons quins llocs no et deixen entrar segons com vagis vestit. Exactament. Això seria... Bueno, i aquí tenim la gran diferència entre l'alta costura, diguem-ne, que pot accedir doncs, a les grans marques. Sí, si tu eres aristòcrata, podies anar vestit d'una manera, si t'enxampaven vestit com un aristòcrata, et castigaven, i a més els càstigs són tremendos, perquè són 100 dies al castell, o 200 sous, o sigui, eren multes... No, eren forts, perquè, a veure, això era molt important, perquè una... És a dir, en aquest codi que parlem, no només marcava la diferència econòmica, sinó sobretot l'estament al qual una persona pertanyia, el sexe al qual pertanyia. I dintre del sexe, sobretot les dones, es diferenciaven quan eren infantes, quan eren donzelles, casades, vídues o religioses. Que és tremendo perquè els codis, les lleis suntuàries, a les núvies les hi prohibien anar vestit de núvia, diguéssim, havies d'anar absolutament sense adornos, no? És que no existia el concepte de vestit de núvia. És a dir, dintre de tot es posaven, suposem, un vestit que tampoc era de diari, perquè de vegades en testament surt, els pares deixen en herència una roba, per exemple, a les filles, i diu una cota, diu, entens, una cota normal de feinejar per casa o de portar cada dia, i un cot nupcial. O sigui, que sí que hi havia una mica de roba. Sí, però no es pot portar or ni es pot portar res de tot això. En canvi, sí que deixaven un vestit d'or, que era el brial, el vestit interior, però mai el dia del casament. Ah, el dia del casament era quan anaves menys... A l'església ho tenia. Tenien una mania a les perles i a l'or tremendo a Barcelona. No deixaven portar res d'or i la gent s'ho pintava, no? Com a les classes. O sigui que... No, digues. No, perdó, a veure, és que les lleis suntuàries, el denominador comú de totes les lleis suntuàries, que a part del Barcelona hi ha d'altres ciutats, i això es dona a altres territoris que avui diem Europa, el primer objectiu que tenien era frenar aquest luxe perquè consideraven que era un dispendi superflu. En part té a veure amb les polítiques proteccionistes. Però, clar, encara que, de fet, molts d'aquests teixits provenien d'Alexandria o provenien de llocs llunyans... Per protegir l'indústria local... Sí, però això, en certa manera, és contradictori, perquè, per altra banda, és a dir, aquesta indústria tèxtil donava feina a desenes, que seria molt llarg d'enumerar, de tots els oficis que hi havia relacionats amb el tèxtil. Amb els vestits. No? És impressionant, però ho consideraven així. I una de les coses que prohibia la ciutat de Barcelona específicament era els vestits a ratlles i els vestits a quadres. Sí. Això té una explicació teològica pràcticament molt interessant, oi? No? Sí. Per què no els agradaven les ratlles al segle XIV a Barcelona? En part perquè segurament a l'Església devia considerar que era deshonest doncs, que una dona anés, per dir-ho així, amb uns colors tan vistosos, amb un disseny tan vistós de ratlles o de quadres, o també de vestits segons com pintats. Però la raó de fons, com tu dius, és teològica, és religiosa, perquè d'alguna manera es considerava que es tractava d'esmenar l'obra de Déu. És a dir... era més natural
els colors uniformes, llisos. Després això anirà canviant, però també ha de dir que en contrapartida hi ha una bona venjança, perquè la roba de casa, igual que s'accessa avui dia, la majoria, estovalles, tovallons, tovalloles, eren de quadres o eren llistats. Ah, o sigui, el tovalló de cuina que tenim ara a quadres és del segle XIV, també, no? Els matalassos, bueno, ara, perquè ara els matalassos eren aquests moderns, però fa uns anys... També eren ratlles, que curiós, unes dones que sí que podien anar vestides com volguessin, eren les prostitutes, que és molt curiós, no? Les úniques. I per què les deixaven? Bueno, podem imaginar que podien deixar-les per excitar el desig masculí, entenc, no? Sí, sí, però eren les úniques... les dones vils, no? Les dones vils, que podien anar a morts, podien anar doncs, amb vestits de vellut i no tenien cap restricció, però, esclar, de fet, això era una mena també d'advertiment i de càstig, diguem-ne, per les dones que no eren prostitutes. Clar, que si veien una dona vestida de vellut, deien, ah, potser sigui una dona vil. Vés a saber. Clar, clar, clar. Parlem dels colors. A les pel·lícules sempre veiem... Aquesta època, el segle XIII, XIV, tots vestits de gris, tots bruts, els colors eren tan escassos i tan cars com es recreen? No. És a dir, la indumentària dels nostres avantpassats medievals tenia un component estètic molt elevat, molt intens. És a dir, les persones, estic parlant de les més riques i de les més senzilles, buscaven, encara que fos unes a través de l'or, de les pedres, però també a través d'una senzilla veta o unes bastes posades a la roba, buscaven el sentit de la... Anar guapos, de la bellesa. Com nosaltres, clar. I el color era l'aspecte, diguem-ne, més sensual realment de la roba. Però en aquesta època era molt costós buscar trobar uns colors, com per exemple el que demana Pere el Cerimoniós, li diuen als sastres, escolta'm, vas-me a comprar una roba llistada, aquest sí que portava llistes, perquè les reines sumptuàries no s'aplicaven als reis. No s'aplicaven als reis. Ja imagino. Una llistada, una blava i una verda, li diu, però que compaginin bé i que siguin colors vells i nets. I et preguntes què era un color i vell i net al segle XIV. Vell i net. Vell i net, vell en ve alta. Sí, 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 vell i net. I net. Sí, sí. I vells per ells eren colors molt intensos, molt densos, sòlids, que no es deslluïssin amb el sol, amb el pas del temps. Clar. El més car era el vermell? El color més car era el vermell o...? Normalment era el vermell, perquè és que el color vermell és el color més antic que coneixem, perquè hi ha en el paleolític, són la gamma de vermells ocres. I llavors es feia normalment amb el kermes i era una tintura molt car. A veure, hi havia ciutats especialitzades en colors. És a dir, el color, el color més car, el tipus vermell, era el que es diu el cagnazzi, que es feia a Venècia o a Florència, recordo bé, a Florència, que surt a la Divina Comèdia de Dante, és a dir, quan Dante arriba al centre de l'infern, vés d'esperar-te allà unes flames terribles, és molt interessant, perquè és el que hi ha el gel, és a dir, els pitjors pecadors, que són els traïdors, estan enterrats sota els gels i veus... I van vestits de vermell. No, tenen, posa la cara cagnazzi. I la cara cagnazzi, de vegades està traduït com en forma de diguem-ne, com de gos així rabiós. No, jo entenc que és pel fred, perquè estan congelats. És dir, justament els veus com a través d'un mirall, no? Sota el gel. És un color vermell violaci, que només s'obtenia en aquest cas. En aquella ciutat. A l'escarlat. Eren caríssims. I ja només això distingia que era una vestidura rica d'una manera senzilla. Però a Barcelona hi havia un lloc per la roba barata. Ah, sí. I és un lloc molt cèntric. Sí. Els Encants es trobaven a la plaça Sant Jaume. Sí. I diu la Montse Aymerich que, clar, anava la roba com ara, penjada en perxes, roba de segona mà, roba barata, i la gent anava i comprava com una botiga, no? Com era això de la plaça Sant Jaume d'aquella època, al segle XIV? Clar, la plaça de Sant Jaume ens l'hem d'imaginar molt més petita del que és ara, perquè hi havia tota la casa de la ciutat, hi havia l'església, hi havia l'hort, era un espai petit, però allà és on es feien els encants, és a dir, el subhastador en
cantava, que era l'objecte... Cants ve de cantar. De cantar. Cantava tal, una cota, tal, una lliura, tal, el gipol, el caperó, el que sigui. S'enfilava a l'arbre i a l'om, i des d'aquesta talaia, doncs, cantava. Però també es va servir perquè persones, per exemple, que podien desobeir aquestes lleis sumptuàries o que tenien altres penes, eren multats a romandre amb només vestit amb gonella, la cosa t'indica que és un vestit interior. En camisa, un dels càstigs era estar-se a la plaça Sant Jaume que et veiés tota la ciutat. Tot un dia o més, i la multa, però la multa no te la perdonaven. O sigui, el càstig era anar en roba interior lligat a l'om que hi havia a plaça Sant Jaume. Sí, o sigui, acabats els encants, llavors com podien servir de l'om de càstig? No ens hem pogut acabar el segle XIV, que queda molt. I el segle XIV hem vist que, en certa manera, és el germen de moltes de les coses que estem vivint ara. Sí. Modistes estrella, que et jutgin per tal com vas vestit, no comença aquí, la diferència entre roba d'homes i dones, i sobretot la idea de luxe i la idea d'aparentar més del que un és, segurament, també neix d'aquesta època, que de manera absolutament deliciosa, com dèiem, interessant, la Montse i Aymeric ens porten aquest llibre. Moltes gràcies per portar-nos l'apassionant món i desconegut món de l'indumentària a aquest programa. Hi ha més llibres, suposo, no, després d'això? Sí, sí. També segle XIV o altres? Sí, ja tinc projectes. Alguna cosa sobre el segle XIV, però és possible que també faci algun projecte una mica més diferent. Molt bé. Doncs moltes gràcies per portar-nos aquest... curiós tema, i bé, i ara ja sé que porto un gipó. Sí, és un gipó molt bonic. Vaig vestit amb un gipó modern. Que no sé si viola cap llei sumptuària, però almenys és bastant discret. Moltes gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Al Terrícoles.